Doncs bé, estem aquí amb Màgia TV i tenim la sort d'estar amb el senyor Joan Nieto. Sí, Gargot, el nom artístic. Gargot. I el senyor Quico de Dandy Clowns. Bona, hola. Anàvem a donar un reconeixement per l'espectacle que han fet de Dandy Clowns. I bé, realment, darrere de vostè, darrere d'aquests trucs, hi ha una gran persona dedicada al món de la màgia, que és el senyor Joan. Realment porta molts anys. I tant. I us podria dir una miqueta com va començar en el món de la màgia, a col·laborar, diguéssim, no? Amb molts de mags. Vaig començar a col·laborar pràcticament per puta que o per collons. Sí. Clar, però... Ficarem els pits. Sí, pip. Perquè quan van acabar la guerra, el meu germà es va enrolar en un circ, va dir, vine amb mi, jo vaig amb ell, per ajudar-lo. I van fer tot de temporades... Però quin any era això ja? El 39. La postguerra. El 39, acabada la guerra. Encara havia... Pràcticament que havia els canons pel carrer encara. Passava molta gana, no? Que ja I vam marxar jo amb ell per la gana que passava. Jo vaig fotre camp. I quina mena d'espectacles es va dedicar a fer per al públic d'aquella època? Ell llavors anava de vestit de xino, que havia fet els vestits amb llençols i robes de la meva mare. I anava als circs. Perquè llavors era el circ. Anava als circos. Circs o rifes de carrers, com Anava feien al circ, antigament. va començar amb el circo Puerto Rico. Després vam anar amb el circo Glòria. I després amb el circo Just. Que era el mateix amo que anava canviant de noms conforme es anava arruïnant. I anava deixant Un nom posava un altre. un nom, uns deutes, I canviava de circo. I llavors li pintàvem les parets i pel·lícules. Primer un era, no sé, un vermell, i l'últim vam fer un mig rodona amb una ratlla així, que era l'últim circo que va anar. I portava un xapitó. Sí, no, xapitó. Amb més forats i més panxa que la punyeta. Postguerra. Sí, postguerra. Al circo ens portaven caretes de bou per portar un poblata, amb caretes de bou portàvem al circo i el muntàvem entre tots, els artistes, magos, bailarines, pallassos, putes, tot el que hi havia, tots a carregar al circo. Tots a carregar al circo. Estem, amb això, queda ben clar que en aquella època, als finals dels anys 30, hi havia molta misèria i la màgia, és a dir, era més un ingent, tot una... Sí, no hi havia com res. adaptar, No hi havia amb res. pocs recursos, un bon truc de màgia i un bon efecte. Llavors, durant la guerra, amb en Déu, el pare Déu, Carlos Déu Pomareda, el pare del famós Emilio Déu, Civit, que el meu senyor Civit, era un artista, un manipulador, però son pare era un fort de sèrie. Son pare era íntim amic del Comanxú. Son pare vivia en el carrer Rull número 5 i tenia impremta que era San Francisco. I se la va fotre pel cap tota, la va arruïnar amb mamades. Perquè allò feien... Venia, per exemple, Comanxú i feia un cartel de litografies. I feia, aquest color vermell no m'agrada. A la segona vegada agafava la pedra fotogràfica i li fotia pel cap. Aquell temps... Era la manera de la màgia, llavors es feia així. I llavors aquest home ens va començar a ensenyar al meu germà, i a mi jo ho sentia, però el meu germà ho estimava, jo ho sentia prou. Varetes màgiques de galalit, que era un material, antes de la bacalit, en galalit, que era com... Ens portàvem, compràvem aparatos de màgia de casa Jan Oswald d'Alemanya. Comprava boles magnètiques, 7 o 8, i ell les modificava, forat per aquí, per allà, era una eminència. Llavors el meu germà i jo anàvem a veure, perquè nosaltres vivíem al passatge de la Pau, número 8, i ell vivia a San Francisco, número 5. Estaven a 30 metres de distància, i anàvem a veure sempre. I amb en Buixeli, també, hi havia un contracte, i allà vam començar a fer màgia, a comprar coses, a mirar i a fer tonteries d'aquestes. Llavors ja dic, quan acabada la guerra,
el meu germà ja sabia alguna de màgia i es va enrotllar en el circ i m'ha portat a mi. I va treballar fins que Eric, de l'any 42 era, vam treballar del 39, 40 i 41, vam anar al circo. Del 42 ell havia anat a la Mili. I com que no va anar... Com que no va anar, Vostè va tenir que substituir-lo a... el vaig venir a dir. Jo, que portava amb ell d'ajudant 2 anys o 3, sabia els trucos, sabia com anàvem, però no l'havia... A vegades anava d'ajudant, però era xino, anava jo d'ajudant també, ajudant-lo a fer. El dau al sombrero que passa, no passa, aquell dau que diu, què passa, invisible o invisible? Aquelles tonteries. Fotíem també la caja cristal, bombi, pot de metal, que ara precisament la fa un mago bastant important. Bueno, no explica també que en aquella època els mags, per exemple, era com un bruixot. I tant el meu pare com ell també van tenir que sortir per la finestra de darrere de teatres perquè els venien a perseguir per cremar-los. Sí, encara hi havia... Sí, sortien per les finestres per darrere perquè eren de tonteries, de jocs que avui en dia es consideren però en aquella època potser la ignorància o el desconeixement provocava també ser la feina de mag corria perill, no? Era perillós, sí, depèn del que feies era perillós.